Hola a tots, famílies, espero que estigueu bé i que acabeu de passar aquestes fases del desconfinament de la millor manera possible. Bé, dir-vos que aquest vídeo és per acomiadar-me de vosaltres i dels vostres fills i dir que ha estat un plaer poder haver estat el monitor d'extraescolars d'iniciació esportiva aquest any. I bé, ha estat una llàstima doncs, no haver pogut acabar les sessions de presencials i pràctiques que havíem programades al pavelló, però espero que us hagin servit de molt aquests dos vídeos que hem gravat per a realitzar aquestes dues sessions a casa vostra i que pugueu llegir la memòria que hem realitzat de la programació feta doncs, per tot aquest any. Bé, per acabar, dir-vos que acabeu de passar un molt bon estiu i desitjar-vos veure doncs, molt aviat pel pavelló de l'Illa. Una abraçada molt gran.